Benvinguts a casa per fer un nou experiment per nens i nenes. Ben senzill, amb material casolà. Avui, un clàssic. El material que ens fa falta és molt senzill. Es cal una ampolla, amb un tap de suro que tapi bé, vinagre, bicarbonat, un tros de paper perquè la reacció no vagi tan de pressa i tinguem temps de preparar-nos, un recipient on posar la nostra ampolla que ens faci de base de llançament, la plantilla que trobareu en el meu Facebook, si voleu unes tisores, un regle, pintures de colors per fer el coet ben xulo. I si em seguiu, anirem al menjador i començarem a pintar la nostra plantilla i a fer el nostre coet. Anem-hi! Mentre he tingut a pintar una miqueta aquest coet d'aquí. Aquest és el coet senzill, aquest d'aquí, que és el que faré. Però si us voleu entretenir a fer un coet més xulo, com aquest d'aquí, podeu pintar aquest altre coet, que veieu que té més parts i és una miqueta més difícil de fer. Aquesta part d'aquí, amb la base, és el cilindre de color vermell. Aquí s'estrenya una miqueta i després torna a empunxa, que és aquesta part d'aquí. Si voleu, jo després també ho intentaré fer-lo. Va, ara vaig acabar de fer aquest. Top dog, bite them all, yeah, I'm burning it up. DPGC, you should be turning it up. CPT, LBC. Ara que ja està, vaig a retallar. Recordeu que aquesta és com una plantilla d'aquestes que feu servir a l'escola, per fer cilindres o cons. Heu de retallar la part de fora. Cooking back up, and when they bang this in the club, baby, you got to get up. Cause homies, thugs, homies, yeah, they giving it up. Low life, yo life, boy, we living it up. Taking chances while we dancing in the party for show. Slip my girl up when she crept in the back door. Chickens looking at me strange, but you know I don't care. Step up in this mother, just a swank in my hair. Trick, quit talking, crip walk if you down with the set. Take a put some grip and take this on the jet. Ara ja tenim a punt la nostra plantilla i ara hem de doblegar per la línia de punts. Un truc que va molt bé consisteix en agafar el regle i obrir les tisores amb compte, i marcar amb la part que talla de les tisores. I ho farem aquí també. D'aquesta forma ja veureu que es dobla molt millor. I ara anem per enganxar. You know the West Coast is back for all you suckers, suckers. So put something in there, put it in there, yeah, suck, no. Top dog, bite them all, yeah, I'm burning it up. DPGC, you should be turning it up. CPT, LBC, yeah, we hooking back up. And when they bang this in the club, baby, you got to get up. Cause homies, thugs, homies, yeah, they giving it up. I ara, mentre s'enganxa, m'entretindré a fer l'altre. Bé, ja ho tenim sec. Enganxaré la base i la punta del coet. Low life, yo life, boy, we living it up. Taking chances while we dancing in the party for show. Slip my girl up when she crept in the back door. Chickens looking at me strange, but you know I don't care. Step up in this mother, just a swank in my hair. Trick, quit talking, crip walk if you down with the set. Take a put some grip and take this on the jet. Out of town, put it down for the father of rap. And if you happen to get cracked, Trick, shut your trap. Come back, get back, that's the part of success. If you believe in the S, you'll be relieving your stress. I ho deixem que s'assequi. I tot seguit l'enganxarem al tap. Fixeu-vos que el tap és una mica més gran que el diàmetre del coet. Això és fet després, és perquè el puguem apretar bé després quan el muntem a sobre de l'ampolla. Ja tenim el nostre coet amb el tap a punt. Mira que xulo va quedar l'altre també. Va, anem a preparar l'impulsor.
Per això agafarem l'ampolla, vinagre, i posarem un parell o tres de dits. No cal gaire més. Així està bé. I agafarem una mica de bicarbonat, una cosa així com una cullerada. Tampoc se n'hi ha de posar gaire més, Apa, ja ho tenim. I això s'ha d'embolicar. No feu un embolic massa gran, perquè això ho hem de passar per aquí dintre. Vale. I ara que ho tenim a punt, el que farem serà, aniré a la cantonada de la cuina, ho prepararem en allà, posaré això dintre, m'arrencaré a córrer i ho gravaré des de l'altre costat. I així ho veurem tot, des d'allà i des d'aquí. Què us sembla? Va, som-hi! Ja tenim a punt la plataforma de llançament, amb el vinagre i el bicarbonat. Quan afegeixi el bicarbonat amb el vinagre, es produeix una reacció química entre un àcid, el vinagre, i el bicarbonat, que és una base, i s'allibera un gas que s'anomena diòxid de carboni. Els gasos tenen tendència a ocupar tot l'espai que poden, i el que farà serà intentar sortir de l'ampolla, però no podrà, perquè hi haurà el tap amb el nostre coet. Com que no podrà, farà pressió, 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 fins que arribarà un moment en què la pressió serà tan forta que el tap sortirà. I aquest és el moment en què posarem en òrbita el nostre coet. Estem a punt? Som-hi? Va. Jo ara m'arrencaré a córrer a gravar de l'altre costat, Va. 1, 2 i... Mira, ja comença la reacció. Uau, deixa'm espavilar. Va! Ei, ja sóc aquí! Uau! Aquest experiment, si podeu, o també el podeu fer a fora de casa, perquè de vegades pot passar que el coet surti amb una miqueta de mala intenció. Mireu, mireu el que ha passat. Ui, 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 ui. Vinga, fins ara. Ja ho veieu, aneu amb compte. I un cop més donar les gràcies als nens i nenes que ens envien dibuixos, fotografies o vídeos, com l'Ian i en Marc, que ens van enviar un vídeo, que demostren que s'ho estan passant molt bé amb els nostres experiments, perquè ja ho sabeu, la ciència també pot ser divertida! It's the one and only Digo Double G. Snoop Dogg. You know I'm